Es compleix mig segle del moviment de les Germanies i este ha sigut el tema sobre el qual ha girat la Universitat de Tardor d'Alaquàs. Y en esta segunda edición nos centramos en las Germanías. Se cumple el 5º centenario de este movimiento social que supuso también la conversión de los mudéjares en moriscos, es decir, la población musulmana pasó a ser población cristiana forzada, obligada por ello. El señor de Alaquàs tuvo un gran protagonismo en este evento. Encetem el mes d'octubre parlant d'un fet històric com les Germanies i que millor que fer-ho en un castell-palau que va sofrir perquè era del tema feudal i que ajuda a que això se revertisca en un govern progressistes a que s'ho quede el poble d'Alaquàs, que ho disfrute tots els veïns i veïnes d'Alaquàs. Investigadors especialitzats han participat en les jornades que conformen el programa d'universitats estacionals impulsat per la Universitat de València a través del Vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat. És molt important tindre la Universitat de València així durant un curs de formació. Estem apropant la formació universitària a qualsevol dels veïns i veïnes. En aquest cas és la segona edició de la Universitat Estacional, la Universitat de Tardor, el Castell-Palau d'Alaquàs, amb la temàtica relacionada amb les Germanies, donat que el senyor d'Alaquàs en el segle XVI va estar molt vinculat a aquesta problemàtica, a aquest fet històric tan important al nostre país. Se trata de un programa de la Universidad de Valencia financiado por la Diputación y con la estrecha colaboración de los ayuntamientos, pretende de alguna manera institucionalizar la presencia de la universidad en el territorio a través de los profesores y profesoras que imparten determinadas conferencias. Las estacionales obedecen a un criterio que es la territorialidad. De alguna manera reconocemos las características singulares de cada uno de los territorios, eligiendo una temática determinada. En el caso de Alaquàs, donde nos encontramos en el Horta Sud, elegimos el castell. El castell como un elemento patrimonial, como un elemento de referencia de la propia societat de Alaquàs. Durant les jornades, els experts han debatut amb el públic assistent sobre les Germanies, un complex moviment polític i social que va tindre a Alaquàs un dels seus escenaris i que ajuda a aprofundir en el coneixement de la seva història i el seu territori.